aquest personatge, la veritat és que és un personatge bastant apassionant. Crec que queda falta encara buscar moltes coses. Existeix un llibre sobre ell, publicat per Francesc Berenguer, doncs, que explica molt bé la història d'aquest personatge, molt interessant, ja veurem d'aquí una estona, i que ja va venir aquesta passió, entre cometes, quan vam estar fent el llibre de la història de l'Andrés. Ja el coneixíem, hi havíem trobat algunes coses, i té una història que jo crec que dona per una... Si algun dia poden, una sèrie dona perquè puguin fer una pel·lícula, o almenys una sèrie d'aquestes pel·lícules de la tele de dos capítols. No he dividit per parts, però si agafem tota la seva vida, la seva vida va estar dividida en tres parts. Va estar una inicial a Valldoreix, una més a Terrassa i Barcelona, i una bona part també es va exiliar, entre quasi 18 anys o 19 anys, a Àustria. Durant tres èpoques, on un terç del sèvi de Vida Valldoreix va tindre una història de pel·lícula, que dèiem, no? Sí, un personatge que ha de marxar, que lluita la guerra, sobreviu, marxa i s'exilia. La vida li va donar el que li va donar, i crec que Valldoreix s'ha de sentir orgullós i satisfet d'aquest personatge, d'aquest patriota, que va arribar a lluitar doncs, una guerra tan important com aquesta. Res més, gràcies. El 10 de juliol, la ciutadania de Catalunya es va manifestar contra la sentència del Tribunal Constitucional que retallava el nostre estatut. Molts valldoreixencs i valldoreixenques col·lapsaren l'estació de Valldoreix per tal d'anar a Barcelona a donar un suport massiu a aquesta manifestació. Avui, per tant, a la Diada Nacional de Catalunya, aprofitem per seguir, per continuar manifestant el nostre rebuig a la sentència del Tribunal Constitucional i reivindicant allò que ens és propi. I és per això que la Vida Valldoreix, igual que moltes administracions locals, ens adherim al manifest que ha fet Òmnium Cultural per aquest 12 de setembre. Sempre Valldoreix! Bravo!